Els hi explicàvem al començar, realment és una història dramàtica. La clínica Soldent de la població del Vendrell, al Tarragonès, ha tancat les seves portes alegant que té problemes de crisi i deixant sense acabar i amb tots els diners pagats a les famílies. En alguns casos ascendien a 18.000 euros. D'aquests, uns 40 ja han presentat la denúncia, però de moment els afectats encara no saben qui els acabarà la feina. La clínica va tancar per vacances al desembre passat i un cartell a la porta anunciava la reobertura al passat mes de gener. Doncs bé, quan va passar aquella data, el centre seguia tancat i, a més, estava desmuntat. La majoria dels afectats són jubilats que han hagut de demanar un crèdit bancari per afrontar la despesa del seu tractament, que ha quedat a mitges. Els pacients han pagat entre 3.000 i 18.000 euros. Els escoltem. Jo vaig començar a trucar i no contestava ningú. Va sortir un telèfon que deia ara el passo en tal línia, no sé què, i res, no havia res. Així, dia a dia, trucant, no hi havia manera que ningú donés explicacions ni res. Llavors vaig venir i vaig veure que estava tancat i vaig veure el lletraret que posava de vacacions del 19 al dia 10, del 19 de desembre al dia 10 de gener. El dia 10 de gener o l'11 que va ser vaig venir i ja vaig veure que estava tancat i no hi havia res. Tinc de pagar 18.000 euros i tinc la boca tota esa que era com la tinc i no puc menjar. Avui, amb nosaltres, al plató, un cas sorprenent i bastant desagradable. Ara ja fa aproximadament bastant temps que SEAT va anunciar molts acomiadaments. Doncs bé, fa ja pràcticament un any, aquestes 660 persones, moltes d'elles s'han incorporat als seus llocs de treball, però una no ho ha pogut fer. Aquesta tarda la tenim amb nosaltres, en directe. Alberto García, treballador no readmès de l'empresa de SEAT. Bona tarda. Bona tarda. Juntament amb l'Alberto García també ens interessem per conèixer l'opinió que té el delegat de la Comissió d'Empresa de la CGT, el Francisco Pozo. Bona tarda, benvingut. Alberto, ets terrorista, tens alguna malaltia? Abans de començar amb l'entrevista, volem saber, has matat en algú? Què és el que t'ha passat? Bueno, això és la pregunta que em faig jo mateix. Vull dir, no tinc pinta de terrorista, no he matat a ningú, perquè no hi seria aquí, però no li trobo l'explicació perquè l'empresa no em readmeti després de 3 anys i 3 mesos d'espera. Anem a explicar una mica el tema. Concretament, quina és la teva denúncia, la que aquesta tarda vols fer pública, perquè els telespectadors ho sàpiguen? Bueno, nosaltres vam ser-hi un col·lectiu de 660 treballadors que es van acomiadar un 22 de desembre del 2005, 2 dies abans de Nadal. O sigui que l'empresa va fer un expedient recolzat pels sindicats majoritaris, UGT i comissions. Per primera vegada, representació sindical i empresarial es posaven d'acord per acomiadar 660 treballadors. Era un cas novedós, al qual l'administració ho va signar amb l'ERO del 2005. Dintre d'aquests acords hi havia 2 possibilitats. Una, desvincular-se de l'empresa i cobrar 45 dies per any treballat, i et desvinculaves totalment de l'empresa, i l'altra era cobrar 20 dies i durant aquests 2 anys següents reincorporar-te a SEAT. Durant aquests 2 anys se'n van anar reincorporant les persones que s'havien acollit a aquesta opció i ens trobem al gener del 2008, que finalitzaven els acords al desembre del 2007, que encara quedaven 60 persones per entrar a l'empresa. Aquestes 60 persones reben el 10 de gener un burofax de l'empresa dient-li que s'havien acabat els acords i llavors l'empresa els acomiadava. Nosaltres vam iniciar dintre de la plataforma d'acomiadats una vaga de fam i això va repercutir en que 17 dies després d'estar-hi de vaga de fam, el president de l'empresa, el senyor Matías Carnero, que és a la vegada president de la UGT dintre de SEAT, va dir amb els mitjans públics que havia arribat a un acord amb l'empresa perquè els 60 treballadors que quedaven per entrar-hi entressin. La meva sorpresa és que l'empresa em va cridar al juny del 2008 per passar-hi la revisió mèdica i des d'aleshores l'empresa no ha contactat amb mi per readmetre'm a un lloc de feina. Llavors, jo he començat una acampada davant de fàbrica a l'any següent d'haver-hi fet la vaga de fam. Diguem que el tema d'Alberto és la culminació d'un acord que ja des del començament va ser fraudulent, bastant fraudulent, com ho van demostrar totes les sentències del Tribunal Suprem que deien que els acomiadaments eren totalment fora de llei pel tema de la discriminació sindical, per discriminació per motius de disminució, etc.
Llavors, el que diem des del comitè, la postura de la CGT, contínuament és denunciar pues, el que s'està fent a nivell de les majories sindicals, que és de total col·laboració amb una empresa com SEAT, que campa aquí per Catalunya com si sigués la panacea de l'empresariat o tot un motor de la indústria aquí a Catalunya. Per exemple, només apuntar que... Per acabar, molt breu, perquè no tenim més temps. Li veu solució al tema aquest? Tu creus que l'Alberto podrà reincorporar-se al seu lloc de treball? Pues, si no es reincorpora, haurem de fer alguna cosa perquè realment no pot ser que ens vinguin amb un compromís de que tothom que passa per un ERE torna a entrar, com era aquell cas del 2005, que diguem-ne que es va aprovar l'acomiadament de 660 persones i el mateix dia, el dia següent, estaven entrant gent del carrer, gent nova, ocupant les seves feines. Yo empecé aquí en el 2007 y ya la empresa constructora de entonces ya hizo un fraude y nos dejó un dinero, ¿vale? Entonces Visoren, que es la promotora, contrató a otra empresa que ya nos contrataron otra vez a nosotros y otra vez nos han hecho la jugada. Bueno, Òscar, també ens agradaria conèixer una mica com vius, com portes aquests 10 dies i una mica és el que tens instal·lat en aquesta furgoneta per sobreviure dia a dia. A ver, aquí, pues hasta ahora con la batería me calentaba, pero ayer se me rompió la furgoneta. Y ahora, pues nada, esta noche hemos pasado mucho frío y a ver si viene un mecánico y me la puede poner en marcha, me la puede arreglar. Vamos, lo que pasa es que tampoco tengo dinero ni para pagarle al mecánico, a ver cómo lo hago, ¿sabes? Y usaba combustible ecológico que lo fabrico yo con aceite viejo, ¿sabes? Y ayer me equivoqué en la mezcla y me parece que me he cargado algo por ahí, ¿sabes? Del mundo. Elena, eres la actual pareja de Óscar y duermes a veces con él. ¿Y cómo lo llevas? La verdad, quédate una noche con nosotros. Claro que no es casa y no es cama de casa y pasamos a veces frío, pero bueno, por lo menos quiero quedar con él porque lleva mucho tiempo sin comer y es muy peligroso. Y toda la familia preocupada y por la mañana a primera hora la familia llama y pregunta qué tal. Me tenía que pagar 51.000 euros y me dijo que nada, que ni lo llamara más ni lo molestara más, que no quería saber nada más, que vía judicial. Vía judicial estamos hablando de 5 años, ¿sabes? Y yo en 5 años, ¿qué hago? Aquí tengo que estar 5 años. Bueno, pues quedamos en una fecha de pago, me dio unos pagarés y luego se fueron los Mossos y me denunció que como que le había apuntado con una escopeta para que me los diera. Y me detuvieron. Es falso totalmente, eso es falso. Yo no, además en la grabación lo escucharás, como ya se queda en una fecha de cobro, ¿sabes? Y aprovechó en ese momento que estaba yo detenido para echar a mis operarios, le quitó todas las llaves de los cuartos, se quedó en mí toda mi herramienta, me dejó la calle.